L'entorn urbà inclusiu i accessible per a les persones grans, la seva participació activa i inclusió social en la vida de la ciutat i els serveis municipals orientats a elles són els tres eixos que estructuren el Pla d'Acció Ciutats Amigues amb les Persones Grans. Es tracta d'un projecte elaborat per l'Ajuntament de Canovelles amb el suport de la Diputació de Barcelona i en col·laboració amb la xarxa Consultors, que defineix 61 accions per esdevenir una ciutat amigable amb les persones grans. Jo crec que hem de posar en valor la longevitat, és a dir, cada vegada més generacions convivim junts a la societat, som més diversos, hem d'intentar adequar els serveis i els recursos de les ciutats. El projecte, a més del Pla d'Acció, també inclou una diagnosi en la qual es donen a conèixer dades demogràfiques, tendències de futur i valoracions sobre diferents aspectes del municipi. La preocupació que la gent gran ens transmet és la preocupació que tenim des de l'Ajuntament, que és el tema de l'incivisme, sobretot, que és una de les coses que surt. I això és el que també s'està treballant des de l'Ajuntament perquè també ens preocupa a nosaltres. Però també hem de posar en valor la gent gran com ha valorat la convivència que hi ha entre veïns, doncs, les activitats que es fan des de l'Ajuntament, el transport que s'ofereix des de l'Ajuntament. L'objectiu del pla és millorar la qualitat de vida de les persones grans, promoure l'envelliment actiu i saludable i crear un entorn inclusiu i respectuós, adaptant els serveis municipals a les necessitats de les persones grans i millorant la seva participació activa. Aconseguir o mantenir, no?, la participació de la gent gran, que per nosaltres és molt important, doncs, que sempre sàpiguen que són escoltats i puguin dirigir-se a nosaltres per transmetre aquelles inquietuds que tinguin, que puguem recollir i transformar en accions si és necessari. Un cop ha finalitzat l'acte, que també ha comptat amb la intervenció d'una coral, els assistents han pogut gaudir d'un pica-pica.